Hola, em dic Òscar i ets una persona benvinguda a aquest canal. La cosa, com veuràs, ho estàs veient, va de rellotges grossos. He vingut amb la família al Palau Martorell, al carrer Ample, a Ciutat Vella, Barcelona, però en realitat és a la plaça de la Mercè. El cas és que fins d'aquí a una setmana encara tenen una impressionant mostra de l'art d'en Botero. Es diu Fernando Botero, un mestre universal, que em ve de perles per parlar del que et vull parlar. Sí, dels rellotges grans o els rellotges grossos. No sé com dir-los ben bé perquè ens casin bé amb l'imaginari de l'artista colombià. M'entens, oi? M'horroritzaven els rellotges que arribaven als 40 mil·límetres o més de diàmetre, els llargs de camals, de nanses, els voluminosos. Però, miraculosament, o gràcies al meu Casio Merlí, la cosa ha canviat radicalment. Ja veuràs quines cotes de paroxisme al meu enraonament. Es veu que ara sento tu, i ho sento molt dins meu, moll de l'os endins, que els rellotges grans ara em semblen que han vingut a ensenyar-me que sóc una persona petita i que això s'ha d'entendre amb bona consideració. Que el rellotge desmesurat ha vingut a posar-me en el meu lloc. Quan la bèstia desborda el meu canell, em passo saliva i glups. Em sé petit i aquesta novetat m'encanta. Em torna boig aquesta nova mirada envers jo. Si llueixo una peça gran, ja no cal que aixequi la veu, que el rellotge mateix s'encarregarà d'anar emetent coses que no són, coses que no sóc. I assistir a aquesta anomalia, aquesta inexactitud em fa xalar i gaudir i somriure i em torno Gandhi i Buda, Sartre i mossèn Ballarín. És una joia per mi veure les composicions d'en Botero, com juga a fer gran i fer petit alhora. El gegantisme i les seves puces, aquesta frenètica picor de pensament i crítica. Soc un cap petit d'en Botero i un cul gran. Tinc un rellotge de menys de 100 euros i soc feliç. El meu rellotge em passa un cap i em tiro a terra de riure. Em tiro al terra de riure. Soc immensament feliç. Soc el nen del rellotge, soc el noi del no-res, l'home del Tansabal. Un humà assegut a una plaça amb coloms. Tota l'estona m'estic recordant d'en Luis, del Mundo de los Relojes, i d'en Javier, de Guardatiempo, que a ells sé que els hi agraden tant les peces totxes. I fins fa 4 dies no entenia el per què. Posi'm 2 boteros de 3 metres, si us plau, per emportar. Tant m'agrada aquest artista i aquests amics dels rellotges que us dic. Ai, en Javier i en Luis, que macos són. De fet, sóc un home amb sort, perquè hi ha una pila de bons amics per aquí. Quan un rellotge no entra per la porta ni per la màniga de tan gran que és, quina voluminosa sensació, quina joia, quin tractor que diu les hores. Jo era tan estret de pensament fins fa un quart d'hora. Jo era una mosca sense ales. Jo portava rellotges de Lilliput i mira ara aquí, de tu a tu amb en Botero. Quina meravella, les hores grans i els segons on hi caben 2. Per acabar, et deixo 3 seicos grans
que m'agraden molt. Els 3 són pròspecs. El Paddy King Samurai, de 43 amb 80. Un Diver Professional 300 metres en blau, de 44 amb 30. I el Divers 6R35, que li diuen Shogun, de titani, de 43 amb 50 mil·límetres. Em faig petit i desapareixo.